Però, perdó, estem parlant de turisme, de comerç i d'economia. Jo volia només fer una pregunta. Amb la Càmera de Comerç, que acaba de caure en les mans de l'independentisme més radical, els temes de la Fira, del Mobile, del turisme de Barcelona, del que és la Zona Franca, cau avui amb la presència, després del que ha passat a la Càmera de Comerç, de l'independentisme més radical. Vosaltres creieu un sol segon que per parlar de turisme, d'economia i de comerç, això no és un dels fets més greus que ha passat aquests últims dies? Jo ho crec.